una trobada que és fruit de mesos de treball, de reunions, de propostes, de debats i de reflexions, i que ha de culminar amb un full de ruta per als pròxims 4 anys. Aquell full de ruta quedarà reflectit a una ponència marc que s'acabarà de tancar durant aquests 2 dies de congrés. Un document que es va començar a redactar durant l'estiu i que es basa a la vegada en horitzons de futur, un procés de debat intern que es va iniciar durant el primer confinament. La ponència ara mateix té 122 pàgines i 4 eixos. El primer, valors per a les Illes Balears. El segon, sostenibilitat, transició energètica i models productius. El tercer, la consolidació del benestar i dels drets socials. I el quart, PSI-PSOE, una organització al servei de la societat de les Illes Balears. Més de 100 persones han participat en l'elaboració d'aquesta ponència marc, que ha rebut 370 esmenes de 60 agrupacions i també persones de dins i de fora del partit que han volgut col·laborar en la redacció d'aquesta ponència marc i que a partir d'ara inspirarà el programa electoral per a les properes eleccions. I, com sempre, defensarà els valors de la socialdemocràcia, començant per un benestar social basat en una economia justa, la salut a totes les polítiques, una educació inclusiva, equitativa, igualitària i de qualitat, una adequada transició ecològica, el feminisme i, en definitiva, l'equitat, la solidaritat i la justícia. Durant el congrés es reelegirà també com a secretària general Francina Armengol. També hi participaran Félix Bolaños, ministre de Presidència, Relacions a les Corts i Memòria Democràtica, Santos Cerdán, secretari d'Organització del PSOE, Ximo Puig, secretari general del PSPB, PSOE i president de la Generalitat Valenciana, i Salvador Illa, primer secretari electe del PSC. El primer congrés de la Federació Socialista Balear es va celebrar els dies 25 i 26 de febrer de 1978 al Palau de Congressos del Poble Espanyol de Palma i va elegir com a primer secretari a Emilio Alonso. Avui som al cor de Mallorca i un dels cors dels socialistes de les Balears tenim amb nosaltres el batlle d'Inca, Virgili Moreno, bon dia. Hola, molt bon dia. I a la secretària general de Socialistes de Mallorca, Mercedes Garrido, bon dia. Molt bon dia. Tots dos representau la ciutat i a Silla, que són els anfitrions d'aquest 14è congrés. Virgili, què representa per un batlle socialista que celebri el congrés a la seva ciutat, al seu municipi? Per nosaltres és un gran orgull que aquest congrés, aquest 14è congrés del PSI-PSOE se celebri a la nostra ciutat. Sobretot també que com a batlle és un orgull poder avui ser l'anfitrió de tants de companys i companyes, delegats, delegades de les 4 illes i tots aquells visitants que vendran a passar per aquest congrés i a portar el granet d'arena per fer el projecte socialista de les Illes Balears encara més gran. I sobretot com a secretari general dels socialistes d'Inca, que el passat dia 2 de febrer van complir 85 anys de la seva fundació i quina millor manera de celebrar dins aquest any d'aniversari, d'aquest 85 aniversari dels socialistes d'Inca, tenir el màxim dels òrgans del nostre partit aquí a Inca. Molts anys per aquests 85 anys del Partit Socialista a Inca. Mercedes, com arriba el PSI-PSOE en aquest 14è congrés i en quins objectius sortirà del congrés? Arriba fort. Jo crec que la paraula que ara pot definir com està el partit és fort, està unit i és molt important. Jo crec que davant de la resta de l'escenari polític, de la resta d'escenaris, de la resta de partit de l'escenari polític de les Illes Balears, el Partit Socialista arriba amb un lideratge importantíssim, en Francina, que ja és de nou secretari general dels socialistes de les Illes, però que amb aquest congrés tornarà a renovar la seva executiva i renovarem sobretot el projecte que tenim per Mallorca, per Menorca, per Eivissa, per Formentera, per les Illes Balears, per cada un dels nostres municipis. I sortiran d'aquest congrés molt més forts del que estem en aquest moment. Jo crec que l'important és això, és fortalesa, unitat i fer-ho tot com ho hem fet sempre, en els valors que caracteritzen el Partit Socialista. La igualtat, la justícia social, l'equitat, aquí estarem sempre. Virgili, aquesta és la segona legislatura que els socialistes governen Inca, l'Ajuntament de la capital de Reguer. Com ha canviat Inca durant aquests darrers 6 anys?
Bueno, era un repte que teníem des de feia molt d'anys, no? Des del darrer balda que varen tenir a Inca, el 91-95 en Lleu Armengol, que ja se varen fer unes grans passes, però després varen tenir un període de 20 anys on totes aquestes passes socials i sobretot d'empoderament dels col·lectius de la nostra ciutat que varen fer que tinguéssim una societat molt forta, varen tornar a mínims. Aquest era un dels objectius, que la societat civil tornés a tenir aquella empenta que tenia durant el principi dels anys 90, que ens varen posar en el capdavant de molt de projectes socials, econòmics i empresarials de la comunitat autònoma i tornar a recuperar Inca com a capital de la part forana. Jo crec que aquestes són passes que estan fent des de l'Ajuntament d'Inca, a més de moltíssimes inversions que s'estan veient fruit de la bona relació de l'Ajuntament d'Inca amb les altres institucions, Govern de les Balears, Consell de Mallorca, que sense cap dubte és una demostració que si el Partit Socialista governa totes les institucions, tots els municipis, i en aquest cas el municipi d'Inca, avança. Per nosaltres és un repte, es poder continuar. Acabar aquesta legislatura ha estat una legislatura difícil amb una pandèmia, però que hem posat en el centre de la nostra gestió les persones, continuarem fent feina per tots els ciutadans i ciutadanes i sense cap dubte que aquest projecte, com ja s'ha dit en aquesta taula, està més fort que mai, més viu que mai i sobretot pensant en les eleccions de l'any 2023. Mercedes, tu tens molta experiència com a secretari general de Socialistes de Mallorca. En quines experiències te quedes dels darrers anys com a secretària general de Socialistes de Mallorca? En moltíssimes, és que en moltes. Jo crec que han viscut un moment difícil i en Virgili ho deia ara. És a dir, la pandèmia ens ha posat a prova a tots i ens ha costat, com a partit ens hem hagut pràcticament d'inventar i hem fet les primeres assemblees virtuals a les nostres agrupacions, hem fet consell polític virtuals, hem fet executives virtuals i no únicament això, sinó que el que han dit sempre, aquest partit és una gran família, com una gran família que som, ens agrada estar junts, tocar-nos, no? I això ha estat un poc difícil durant aquest temps. Ara tornant a recuperar una altra vegada això, però jo crec que aquests 4 anys davant de la Secretaria General de Mallorca, per jo, la major satisfacció han estat els resultats electorals d'aquest 2019, allà on ens varen consolidar com la primera força política a les Illes Balears, com la primera força política a Mallorca, a moltíssims dels nostres municipis, i això és el que ens dona la força i el coratge per seguir endavant en aquesta propera nit electoral que ens espera, nits electorals que ens esperen en el 2023, perquè també hi haurà eleccions generals i allà on, de nou, estic segura que els socialistes tornaran a ser la primera força de les Illes Balears i continuaran revalidant les alcaldies, les presidències de les distintes institucions. De fet, mai el Partit Socialista havia governat a tants ajuntaments com ara a totes les illes. Això és un mèrit de la política municipal i llenca de la vostra gestió al capdavant dels socialistes del vostre municipi, de l'illa de Mallorca. I una darrera pregunta, Mercedes, per tu, com definiries a Francina Armengol, secretària general, que revalidarà el seu mandat durant aquest congrés? Bé, jo crec que tots els que avui ens escolten, la majoria la coneixen perfectament, però és una dona molt valenta, molt decidida, que quan se planteja fer una cosa ho aconsegueix i ho fa bé. I a més té una virtut, i és que aconsegueix que la gent que fa feina amb ella, el seu equip, estigui cohesionat no únicament entorn a una persona, perquè ella és la líder de l'equip, sinó que estigui cohesionat entorn a un projecte, a unes idees i sobretot entorn a una idea de lo que volem per Mallorca, per les Illes Balears. Jo he d'agrair moltíssim l'oportunitat que m'ha donat de formar part del seu equip, de formar part d'aquest partit i de poder conèixer aquesta quantitat de gent, fer feina amb ells, perquè és una experiència vital que crec que jo la m'enduré, jo m'imagino que en Virgili podria dir pràcticament el mateix, però bueno, la defineix que és una gran líder i sobretot que és una gran dona. Moltes gràcies a tots dos per haver estat aquí
a nosaltres i que disfruteu moltíssim del congrés. Gràcies a Moltes vosaltres gràcies. i bon congrés a tothom. Gràcies. Bon congrés.